Ha, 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 ha. Benvinguts i benvingudes a aquest teatre. Si us plau, apaguin els seus dispositius electrònics. Moltes gràcies. És broma. Ha, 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 ha. Teatre. Tenint en compte que les localitats són tan cares que no podran ser adquirides pels qui pertanyen a les classes socials ben disposades a la propaganda subversiva, queda autoritzada la funció en aquest teatre. Tenint en compte que l'aforament és tan limitat que no podrà acudir qui no sigui afortunat, queda autoritzada la funció en aquest teatre. Tenint en compte que les actrius vivim amb l'atur constant i per fi algú ens ha considerat, queda autoritzada la funció en aquest teatre. Tenint en compte que els tècnics no se'ls té en compte, queda autoritzada la funció en aquest teatre. Tenint en compte que els teatres són a 2 metres de distància, queda autoritzat el bar Pepe de la cantonada. Tenint en compte que al teatre online no es pot parlar amb el del costat ni tossir enmig de l'acte teatral, apagueu els micròfons per autoritzar la funció en aquest teatre. Tenint en compte que ara mateix no hi ha acomodadors, que tothom corri a la primera fila i quedarà autoritzada la funció en aquest teatre. Els bigotis.
La mosca.
El viatge...
Entonació. Oh!
Aquarium. Calder, viene Saba, viene Saba. ¿Dónde? Final. We're back on the beat. Purchase your track today.
The back on the beat. Purchase your track today. The back on the beat. Purchase your track today. The back on the beat. Purchase your track today. No estiguis segur que el mot brossa ve d'escombraries. Antigament la brossa era la fulla d'un arbust d'aquest mateix nom. Feia molta de fullaraca i la gent l'havia de recollir. Feia molta de brossa. D'aquí devia derivar després el sentit d'escombraries. No estiguis segur que el mot borsa ve de capitalisme. Antigament, la borsa era un mercat organitzat d'aquest mateix nom. Feia molta de fullaraca i la gent l'havia de recollir. Feia molta de compra-venda. D'aquí devia derivar després el sentit d'escombraries. No estiguis segur que el mot bossa ve de plàstic. Antigament la bossa era la tela en forma de sac d'aquest mateix nom. Tenia un ús infinit i s'arreglava quan tenia un descosit. La gent havia de tenir-ne cura d'ella per poder anar a pel pa, però se'ls va anar oblidant això del fil i agulla. D'aquí devia derivar després el sentit d'escombraries. No estiguis segur que el mot morsa ve de zoològic. Antigament la morsa era la filla d'una deessa d'aquest mateix nom. Vivia als mars més àrtics i mullava la seva pell arrugada, grisa o rosada. Tenia uns queixals llargs i blancs i el seu principal enemic era l'ésser humà, aquests que coneixien bé el sentit d'escombraries. No estiguis segur que el mot pressa ve d'urgència. Antigament, la pressa no es portava, era de mal gust. La gent preferia anar al camp a collir préssecs, anar al Bershka a collir peces de roba amb bosses que es paguen en borsa i ofeguen morses. D'aquí devia derivar després el sentit d'escombraries. Jo no em veig. Què és això? És el cau! ¡Bravo! Muy bien. Ahora. Bravo! Bravo! Muy bé. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, això ha sigut l'espectacle Brossa és brossa. Nosaltres som Pinyabaus i gràcies a tothom per venir. Tenim a la Marta Semar, a la
Celia Castellano. I la Noelia Fajardo. Volem donar les gràcies al David Flores, que ha sigut qui ha composat i ha tocat les cançons d'aquest espectacle. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies també al tècnic de la SECA, a l'Albert Julve. Gràcies, Albert. I si voleu seguir tenint notícies nostres, ens podeu seguir a Instagram, @pinyabaus, i anireu veient tot el que anem fent. Ho deixem escrit aquí al xat, per si ho voleu llegir. I moltes gràcies per venir. Gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Gràcies. Xicoles.